Hola a tothom. Avui hem pujat un cim que no té cap transcendència pel que fa ni als 100 cims, ni als cims emblemàtics, ni cap, però és un cim bonic de pujar, no de vista quan hi arribes, perquè la veritat és que no hi ha res. Des de Sant Miquel de Can Major i Sant Martí de Llémena, un al Gironès, l'altre al Pla de l'Estany, hem fet el cim del Moner, que són 839 metres, si no m'equivoco, que possiblement és una mica menys. És un cim, com hem dit, sense importància, arribes a dalt d'aquest turó després d'una molt bona ruta. Fet el cim, com sempre, mira, en Bruix i la Mercè, bon dia, i també ha pujat la duna, aquí la tenim, que ara descansaran una estona. Un cim tranquil per fer una bona excursió per sobre el Pla de l'Estany. De fet, aquí passa el que ells diuen la volta al Pla de l'Estany, tota una sèrie de corriols que fan tota la volta a la comarca per una banda, la de migdia i també per la de tramuntana. I també podeu combinar-la amb altres rutes. Prop d'aquí tenim a Sant Patllari, tenim el cim comarcal del Pla de l'Estany. Per tant, això és el Moner, que us recomano per pujar-hi al costat de Rocacorba.